Carles, la Cinta i jo vam voler que els nanos que participaven fent lectures enllaunades, és a dir, lectures en veu alta en vídeo, tinguessin una manera de poder posar-ho en escena. Què ells han de fer perquè forma part del seu currículum? La veritat és que jo us parlo dels textos que escoltareu, han escrit textos molt propis, han triat textos també molt xulos. Sobre el futur i m'agrada tractar amb els alumnes. Content d'haver poder coparticipat amb aquests nois amb l'assignatura de lliure elecció de Comunica. Escrivia i la carta así decía. Madre anoche las trincheras, entre el fuego y la metralla. Sense futbol. És la meva passió, perquè sense futbol no coneixeria tanta gent. No seria pas qui sóc ara. No m'ho dona res més que el futbol. Quan tinc contacte amb la pilota. Fer és un cop de fa. Fer és donar la mà. Quan tu mirada me enamoras. Quan veo tus ojos, pienso en amor. Fer aventures, fer aventures. Has de pregar pel camí similar, sense esperar que et doni més riquetes. I tant que t'ha donat el vell viatge, sense ella no havia sortit. Supongamos que una buena noche empieza con unos buenos amigos, buena música, buen ambiente, etc. Esa adrenalina que sentís todos con dos amigos tuyos que sacan una botella de alcohol por primera vez. Las que prefieren estar en la calle, con un altavoz, y las que prefieren a una discoteca. Yo, por ejemplo, prefiero las discotecas, ya que no hay nada como ese ambiente, con tanta gente cantando esas canciones pegadizas. Hi havia dos amics perduts pel desert, un d'arròs i un de castany, portant tantes perduts pel desert. El piso de abajo tiene una cocina algo grande, un comedor con una mesa y seis sillas. Además, cerca de mi casa hay muchas tiendas para hacer la compra, como la panadería y la carnicería. Somos felices porque este es nuestro hogar. Atacaron de la misma manera y se formaba una confusión, una mezclona horrible y sangrienta. Encontrándose libre, se extendía hacia la puerta del sol. Una lluvia de metralla cerraba el paso. El hombre fue herido junto a mí. Quise sostenerlo, pero deslizando de mis manos, cayó exclamando: ¡Muere Napoleón! ¡Viva España! M'entretenia mirant com s'enllaçaven entre si amb aquelles cues tan llargues i volàtils que portaven mig amagades. Era... Sí.